El vessant sud de la Serra del Montsec, situat 50 quilòmetres al nord de la ciutat de Lleida, és un paradís pels amants del vol lliure. Aquí es celebren competicions, fins i tot internacionals, tant de la delta com de parapent. També es porten a terme vols biplaça d'altres indrets del Pirineu, on en dies amb bones condicions meteorològiques es pot sobrevolar el cim de l'Aneto a notable altura. Per als que busquen sensacions molt fortes hi trobareu grans espadats on es pot fer salt base o fins i tot wingsuit. Però també hi trobem el vol suau, tranquil, familiar, de contemplació, que ofereixen els globus d'aire calent. Tant i tan a prop.